Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, i com cada dilluns, evidentment anem a analitzar la jornada número 21 del grup quart de regional preferent, marcada, per una banda, per el retornament a la victòria del Club de Futbol Gandia. Per altra banda, per el mal moment que està passant esportivament la Unió Esportiva Tavernes, 5 partits consecutius, 5 jornades consecutives, sense conèixer la victòria. I per tercera banda, per eixe partit de la Font, que ja saben que es va suspendre i encara els falta un poquet les explicacions per part del trio arbitral. Parlarem d'això i avui, a diferència d'altres setmanes, també parlarem de bàsquet, d'eixa victòria 79-72 de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia contra el Vila-real. Tot això avui en Fem Esport. I comencem analitzant aquesta jornada número 21 del grup quart de preferent amb la de nou victòria del Club de Futbol Gandia front al Racing d'Algemesí, això sí, contra el colista del grup quart de preferent. Un partit en el que els d'Adrià Ferrandis no feien el seu millor encontre, el seu millor joc, però sí que era suficient per aconseguir la victòria front, com diguem, al Racing d'Algemesí. Començaven, arrencaven els blanquiblaus anotant mitjançant un rebuig d'un llançament de Mauro Melo que li queia als peus a Francesc Vidal i acabava anotant el gol. Això era la primera meitat. Ja en la segona, en el 89 més o menys, Pere Marco, el juvenil, debutava en la seva faceta golejadora en el primer equip i anotava el primer del que esperem siguin molts gols en este primer equip del Club de Futbol Gandia. Pere Marco anotava el 0-2 i minuts després l'equip rival, el que jugava com a local, el Racing del GMC, arrimava postures després d'un rebot i una jugada complicada, arrimava postures, arrimava el marcador i posava l'1-2 definitiu, que seria el resultat que marcaria al final dels 90 minuts. Anem a sentir, si els sembla, com analitzava l'encontre el tècnic del Club de Futbol Gandia. Sentim Adrià Ferrandis. No, la sensació és feliç, feliç. Havent tornat a guanyar, sabem lo que costa guanyar. Pareixia que s'havíem oblidat, no?, del sabor que dona guanyar. I el sabor de la derrota és molt amarg, i és el que no volíem tornar a sentir. Sabíem que veníem a un camp complicat, que la classificació diu que ens jugàvem contra l'últim, però sabíem que no anava a ser fàcil, que així pues, havia perdut el Tavernes, així li havíem complicat molt la papeleta a l'Ontinyent, i no, sabíem que a lo que veníem. Crec que el resultat és pur, crec que els mereixements de l'equip, sobretot durant la segona part, eren d'haver fet alguna cosa més. Sabíem ficar 0-2, tenim el partit jo crec que controlat, i bueno, en un rebot ens han fet l'1-2, que ens han fet patir, i com dic jo, no, d'estos partits, quan estàs en una situació que la dinàmica se t'ha tornat roint, guanyar un partit és molt difícil, no? Eixes d'aquests partits sempre en victòries com la d'avui, patint i patint molt, però bueno, és el que correspon, havent guanyat. Una de les grans novetats d'este partit era l'11 titular, que marcava diverses novetats front a la resta dels partits d'esta temporada. Per una banda, Pedro Moral era titular en l'11 que enfrontava al Racing del GMC. I una de les altres novetats era que la davantera estava composada per els dos davanters punta que de normal no solen jugar massa habitualment junts, com són Guerrero i Francesc Vidal. Els dos estaven davant, d'extrems estava, com dèiem, per una banda Pedro Moral i per l'altra Mauro Melo, i el centre del camp eren Nico Schaffer, estos sí ja més habituals, i Òscar Bertó. La resta, els de sempre, Mayol i Brines al centre de la saga, David Saugar per un costat i Gorcha per l'altre, i en la porteria, el de sempre, Pablo Coronado. Una de les sorpreses era que després de lesionar-se en el partit front a la Font, Ivan Malón continua renqueant i no va poder estar en este partit per eixa lesió en l'abdomen que patia front a la Font d'en Carròs. Sentim precisament a un dels titulars que debutava en esta posició este cap de setmana, sentim a Pedro Moral. Un partido muy complicado, la verdad. El partido, la primera parte, se nos ha puesto un poquito rocoso, hemos metido el gol y a partir de ahí hemos empezado a jugar como nosotros queríamos. Los partidos aquí, la verdad, que son todos complicados. Llevamos una muy buena racha en tres partiditos, pues bueno, todos los equipos tienen esto. Ahora estos tres puntos nos van a venir súper bien para seguir sumando y será por la siguiente victoria en el Ollería, en nuestro campo, que es lo que queremos.
En els altres dos encontres del grup quart de preferent entre els equips de la comarca estava, per una banda, de nou, un nou partit sense conèixer la victòria, sense el més 3 per a la Unió Esportiva Tavernes, que la veritat està passant una mala ratxa. I és que dels últims 5 partits encara no sap el que és la victòria, els últims 5 partits de Lliga estem parlant, perquè sí que va guanyar front al Club de Futbol Gandia en la nostra Copa. Per tant, mal moment de forma lliguer per a la Unió Esportiva Tavernes, que ja està a 11 punts del tercer, que és l'Ontinyent, i la Teo està vivint un moment complicat. En el partit front al Sueca, els d'Edu Revert començaven avançant-se en el marcador, gol de Jorge Seral, que immediatament a l'inici de la segona part era contrarrestat per l'equip de Sueca i finalment posava l'1-1 al marcador, que els dona de nou una setmana més sense guanyar. Això era en el partit del Tavernes, però la Font només aconseguia jugar al voltant de 15 minuts en la plana. I és que després de que el Racing Benidorm anotara el primer gol als 9 minuts, l'àrbitre expulsava, després d'una tangana, a Fede Ponce, davanter del Club Esportiu La Font. A partir d'ahí és quan ve el problema. I és que sembla que en l'acte arbitral asseguren que l'àrbitre Linier, que està a prop dels aficionats, es va sentir amenaçat per els aficionats de La Font i va decidir parar l'encontre. Quan va arribar la Guàrdia Civil, el trio arbitral va decidir que es suspenia el partit i que seria la federació i el comitè arbitral el que decidirà quan i com es reanudarien els 75, al voltant de 75 minuts restants que resten d'este partit, quan recordem el Racing Benidorm anava guanyant 0-1, però des de La Font consideren també que són ells els que s'han vist molt afectats perquè pot caure una sanció econòmica i esportiva també al conjunt fonter. Veurem com es soluciona aquest problema. El que és evident és que sols es van jugar 15 minuts. Anem a conèixer, si els sembla, tots els resultats d'esta jornada número 21 del grup quart de preferent. Una jornada que arrencava amb aquest partit entre el Club de Futbol Gandia i el Racing d'Algemesí. Una jornada, com dèiem, aquesta victòria del Gandia. L'Atleti Benidorm guanyava 2-0 front al Calp i l'Olleria caïa en casa del Xavi. Sembla que el Xavi a poc està recuperant la seva forma. El Tavernes, com dèiem, empatava front al Sueca. El Dénia perdia, i això és bo per al Club de Futbol Gandia, perdia 0-2 front al Club de Futbol Lanucía. I el partit en què enfrontava el Muro i el Pedreguer acaba amb empat a 1. La nota negativa per al conjunt blanquiblau és que l'Ontinyent guanyava 0-1. Això sí, en el minut 90, en l'última jugada del partit, front al Club Esportiu Contestano. Després d'esta jornada, el resultat de la taula classificatòria és la següent. El Club de Futbol Gandia continua líder amb 47 punts, dos més que l'Ontinyent, i això sí, a 11 del tercer, que és el Dénia, que com dèiem este cap de setmana perdia. El Tavernes és quart amb 34, 11 menys que l'Ontinyent, i està en aquest moment de forma complicat. El que està molt bé és l'Anuncia, després d'aixes 4 victòries consecutives ja amb 34 punts. Per a buscar la posició de La Font està en el lloc número 12 amb 23 punts, 5 partits consecutius també sense aconseguir, sense saber el que és guanyar, això sí, 4 empats i amb un partit menys que és el d'este cap de setmana. Així queda, doncs, la taula classificatòria del grup quart de preferent. I nova victòria de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia este cap de setmana front al Vila-real. Un partit, les coses com són, menys vistós que el de la setmana passada front al Jairis. El rival tampoc ajudava, però al final, victòria importantíssima, 4 victòries i una derrota en esta segona fase en els 5 partits que portem jugats en busca d'estar entre els 3 equips que lluitaran per l'ascens a la Lliga Le Plata. 79-72 guanyava l'Units pel Bàsquet Gandia, que després d'un tercer quart amb un Jovi Merencio en modo espectacular s'anyonava i molt en el marcador, però en l'últim quart no sabem massa bé si per nervis, si per relaxació o per mal moment d'estat de forma, el Vila-real va arribar a posar-se inclús a 2 punts tan sol en el Lluminós, però el bon moment, el bon saber estar del Units pel Bàsquet Gandia de nou posava eixa distància en el marcador per acabar amb el 79-72. El jugador del partit, sense lloc a dubte, és Jovi Merencio, que amb 18 punts i 15 de valoració era el MVP de l'encontre. Sentim al tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia analitzar el cap de setmana, sentim Alejandro Mesa.
Pues a ver, no ha sido nuestro mejor partido. Yo creo que en la primera parte ha habido demasiada ansiedad, un poco también venías de un gran partido contra Jairis y ha habido un pequeño bajonazo en el sentido de partido importante, y creo que hay que valorarlos todos igual, porque has visto que al final cualquiera te puede meter en un apuro. Cuando hemos conseguido un poco calmar los ánimos y jugar un poco más en equipo, ver mejores las situaciones de juego, hemos conseguido canastas de porcentaje alto, y eso ha hecho que nos vayamos en el marcador. Sí que es verdad que luego, pues en el final de partido un poco loco, hemos perdido demasiado balón por falta de tensión y ellos se han podido volver a meter en el partido. Sí, sabíamos que el partido iba a ser un poco loco. Este equipo juega mucho a transiciones rápidas, a apretar mucho las líneas de pase. Al final, su plan de partido ha estado claro desde el principio, lo han demostrado, creo que han hecho un buen trabajo. Y cuando nosotros, lo que te he dicho antes, cuando nosotros hemos jugado con un poco más de calma, ya hemos buscado situaciones más claras. Falta de tensión, no relajación. Yo creo que al final hay que estar en tensión los 40 minutos, porque si no, con un parcial de 6-8-0 se te complica. Bueno, yo creo que Claret ya en su casa es un rival muy complicado. Allí nos costó mucho ganarlo, lo ganamos en la prórroga. Está compitiendo muy bien en esta segunda fase. Ahora, por ejemplo, está en empate, quedando 2 minutos contra Paterna. Por lo tanto, habrá que preparar bien el partido y aprender también de esta lección, que los rivales de abajo te pueden complicar mucho las cosas. Sí, ha perdido Jairis, sí, ha ganado UCAM, no sé, 12, 13, creo, no, hablo de memoria. Partit, este 79-72 de l'Unix pel Bàsquet Gandia contra el Villarreal, que començava en un primer quart de 18-13 per als gandians, seguit d'un 20-19 en el segon quart, també per a l'Units pel Bàsquet Gandia. En el tercer, on més va brillar Jovi Merencio, eren 24-18 amb 3 triples consecutius del jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, de Jovi, per a posar eixa distància en el marcador. L'últim quart va ser el pitjor per als gandians, i els de Villarreal acabàvem el parcial amb un 17-22 que posava un poc la por en el cos, però que finalment donava la victòria a l'Units pel Bàsquet Gandia 79-72. D'entre els jugadors gandians, com deien, Jovi Merencio, el més destacat, amb 18 punts i 15 de valoració, 12 punts d'Alejandro Requena, també amb 10 de valoració, i en la faceta rebotejadora era Alejandro Vera, com és habitual, amb 8 rebots, 7 per part d'Alejandro Terrades, o el 5 d'Andy López, Sergio Vidal o Dani Muñoz. També molt destacat, no oblidem, a Unai Zamora, que també feia un partit molt important. Els 14 punts, això sí, de valoració d'Andy López, també fan il·lusionar al conjunt dirigit per Alejandro Mesa, perquè es nota que està començant a estar ben recuperat el jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Anem a parlar, si els sembla bé, anem a sentir el més valorat, l'MVP del partit. Sentim a Jovi Merencio. Pues ha sido un partido que al principio parecía que estaba hecho en el tercer cuarto, pero ya se sabe que en esta fase cualquier rival puede darte cara y darte unos sustos al final del partido, y tenemos que estar los 40 minutos del juego a tope para conseguir victorias así. Sí, ya sabíamos que Villarreal era un equipo que iba a ir a tope, contraataques, a tope todo el partido, y sí que es verdad que al principio hemos jugado su juego y hemos acabado 4 arriba en el descanso, pero bueno, hemos implantado nuestro juego en el tercer cuarto y es lo que nos ha dado la victoria al final. Pues la relajación que tenemos en defensa a veces, nos dan lapsus mentales que al ser jóvenes pues tenemos ese defecto, pero es una cosa que estamos trabajando mucho en los entrenamientos y que nos puede dar muchas victorias. Sí, el pensar en Piquen, que allí sufrimos mucho en su casa en la primera fase, y el partido contra Jairis pues tiene que ser un partido de ejemplo para nosotros, para la afición y para tomarlo de referencia, porque si queremos competir contra equipos grandes tenemos que jugar así. I després de sentir a Mesa i a Jovi, després de sentir també i de veure les estadístiques del partit, anem a veure com està ara mateix la classificació després de la jornada d'este cap de setmana, perquè ha tingut alguna sorpresa en els resultats de la jornada. Com veuen en les seues pantalles, UCAM Múrcia és el líder ara mateix d'esta Lliga EVA en el grup E,
en el moment de la classificació després de 5 jornades gràcies a que este cap de setmana provocava una nova derrota de l'Ozono Global Jairis. Els murcians guanyaven 81-93 front als d'Alcantarilla. El que sembla que tampoc està parant ni moltíssim menys és el nou bàsquet Paterna, que esta setmana ha viscut una nova victòria, 66-60 front al Piquen Claret. I ahí tenen en tercera posició a l'Units pel Bàsquet Gandia, els tres empatats amb victòries i derrotes, 4-1, i seguits dels dos grans rivals també d'esta temporada, el Jairis, que com dèiem, perdia front a UCAM Múrcia este cap de setmana, d'ahir el 3-2, i el Refitel Bàsquet Llíria, que guanyava 59-90 al Nou Bàsquet Torrent. I ahir estan els 5 primers classificats. Recordem que sols els 3 primers jugaran eixa Final Four, eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Per aconseguir-ho, un nou partit este cap de setmana. Ahir tenen el pla setmanal que tenen preparat en el Units pel Bàsquet Gandia. Van entrenar avui, entrenen demà també, i el dijous i el divendres. I tot per a preparar el partit del diumenge en València, en concret en el barri de Benimaclet, front al Piquen Claret. El diumenge a les 7 de la vesprada, en el pavelló de Benimaclet, l'Units pel Bàsquet Gandia s'enfrontarà al Piquen Claret, un equip al que ja li ha guanyat en dues ocasions en la primera fase de la temporada, però que li va posar les coses complicades en el segon partit, precisament allí a València. Per tant, partit complicat que tenen que acabar vencent els jugadors d'Alejandro Mesa. Fins ací el Fem Esport d'este dilluns, últim dia de febrer. Hem analitzat tant el futbol i el bàsquet perquè demà tindran un especial del que va passar en eixe acte central del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia en el partit de veterans que enfrontava al conjunt blanc i blau i als veterans del Benirredrà Club de Futbol. La veritat que un autèntic partit, un gran ambient el que es va viure en el Guillermo Lau el dissabte de matí, com dic, en eixe acte central del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Demà, especial d'este 75 aniversari, i ja durant la setmana seguirem també comentant el gran moment de forma de Quique Llopis, subcampió d'Espanya de 60 metres valles, tanques, absolut, i també a Quim López, que tornava a revalidar el rècord del món en categoria T12 en llançament de pes, també en eixe campionat d'Espanya absolut que es vivia en Galícia, en Orense. Per tant, fins ací el Fem Esport, tornem demà amb més actualitat esportiva. Fins demà.